Bon dia i Bon dia. benvinguts a aquesta entrevista que fem conversa/diàleg amb la Bel Aranda, el terapeuta que tindrem al Retir a Saona del 18 al 21 de desembre del 2025 a Torregrossa, al costat de Lleida. I hem decidit reunir-nos per fer-nos algunes preguntes l'un a l'altre que hem pensat que podríeu tenir, aclarir dubtes i generar una mica d'idees de per què és important fer un retir com aquest i que pugueu conèixer-nos una mica més com a persones. Què tal, Abel, com estàs? Bon dia. Molt bé, bon dia. Molt bé, aquí tranquil·let, avui que fa un dia així ennuvolat, que també s'està bé a casa, s'està bé a Lleida en general, que a l'estiu fa molta calor i ara és com si s'agraeix un dia de fresqueta. Sí, exacte. L'Abel i jo vivim els dos a Lleida i som de les comarques de Lleida perquè l'Abel va néixer a Mollerussa, per tant, aquest retir en concret és gairebé 100% made in Lleida. Sí, I doncs, si et va bé, Abel, podem començar. vale. Tinc una pregunta per a tu. Tu ets terapeuta des de fa uns anys Sí. i has participat en diversos retirs com a terapeuta, de molts tipus diferents, Mm. i m'agradaria que les persones poguessin saber què penses de per què, o sigui, quin és el benefici dels retirs per a les persones. Bueno, per mi el benefici dels retirs, el primer més clar de tots és el fer-ho en grup. És com, per exemple, tu pots meditar a casa i si medites tu sola, doncs té un efecte. Però si te'n vas en un grup de meditació, l'efecte es multiplica substancialment. Llavors, primer que tot, en aquest cas, qualsevol activitat que facis en grup pues, té un potencial molt més gran, ja a nivell d'entendre les coses, a nivell experiencial, inclús a vegades a nivell de no sentir-te tan estrany o estranya, no? Que a vegades pues, te passa alguna cosa i si ho fas tu sol és com, ai, no sé si sóc jo la rara o el raro, no sé què em passa. En canvi, quan ho fas en grup, comentes una cosa i l'altre diu, ostres, doncs a mi em passa el mateix. O a mi me passava el mateix i vaig fer això i me va anar bé. I llavors és com que el grup se retroalimenta i a vegades un té eines que li van bé a l'altre, a vegades un li ha passat una cosa que fa que l'altre pues, també se senti més tranquil, més còmode i en general és com un mirall continu de gent que li passen coses i a la vegada és un espai com segur, no? És un espai on passes uns dies que a la vegada, al passar tants dies sota el mateix sostre, en el mateix entorn, és com que estàs com més centrat en allò que estàs fent i no amb el cap en altres llocs. Inclús a vegades, quan he fet retirs, alguns mestres meus ens deien mireu-vos al mirall els ulls com els teniu, perquè quan portes uns dies fent retirs és com que inclús les pupil·les dels ulls et dilaten d'estar tan centrat en el que fas. Hi ha efectes molt, molt, molt curiosos i bueno, penso que és sanador a molts nivells. Uau, uau, aquesta cosa de les pupil·les no la sabia. Sí, clar, inclús moltes vegades diuen que lo ideal després d'un retir seria que les últimes hores del retir anessis afluixant, anessis com tornant, no tornar de cop la mateixa tarda a treballar o l'endemà a treballar, que òbviament hi ha gent que ho ha de fer, clar, però com, com anar baixant, anar descendint i no anar de cop en allò, no? Com si acabes el retir i te'n vas a casa, doncs continuar una mica en relaxació i com deixant anar a poc a poc a la teva ment i el cos a lo que vindrà després. Mm, Com recollint també. A vegades també està bé després del retir tenir una mica de suport, ja sigui via grup de WhatsApp, ja sigui una altra petita trobada de Zoom, dient pues, com estem després del retir, com ha anat. mhm. Bueno, no sé si he respost. Sí, Més o sí, menys. sí, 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 exacte. Um, Molt interessant. Mm. Molt bé.
Bueno, jo et volia preguntar també, um, tu que has creat aquest event, aquest retir, um, quin és el lloc per tu de la llengua en l'espai terapèutic? Mm. Um, es fan moltíssimes coses al món de la consciència a Catalunya, sobretot a Barcelona, però també a altres llocs, des de teràpia individual, com classes de ioga, meditació, formacions de tipus terapèutic, um, i el que veig o el que he vist és que és molt efectiu si la llengua que comparteixen el terapeuta i la persona és la mateixa, perquè la llengua en la que hem crescut, la nostra llengua mare o la que tenim sentida com la llengua del cor, és en la que normalment ens és més fàcil expressar-nos. I, una cosa tan íntima i tan delicada com és el món interior i tot el que portem a teràpia o a espais on hi ha vulnerabilitat, um, crec que se sent molt més cuidada si el terapeuta és capaç d'atendre't amb la teva llengua, te sents més vist, te sents cuidat i no has de fer un pas extra d'adaptació dels teus pensaments o del que sigui que et vingui a una altra llengua. Pots ser tu al 100% directament i saps que seràs rebut així. Um, per tant, crec que té un lloc molt important, si no principal, i potser en llocs on hi ha una sola llengua, en món anglòfon o altres continents o llocs d'Europa, si hi ha una sola llengua, doncs és la llengua del terapeuta i ja està. Però en llocs on hi ha bilingüisme, multilingüisme, doncs veig que les persones busquen, fins i tot tinc una amiga francesa a Lleida, que va tardar anys fins que va trobar una terapeuta que parlés francès a Lleida, Mm. i la va Sí, trobar i ara està molt a gust. clar, perquè no hi ha res millor que expressar les teves pròpies emocions en el teu idioma, que és com Sí. surten de més endins. Sí. Per tant, en l'espai individual crec que no hi ha dubtes, perquè és una cosa que els que heu fet teràpia o heu buscat sabeu que va molt bé fer-ho així. Jo he provat alguna vegada de trobar algun coach en línia en anglès i em vaig sorprendre perquè al final me'n vaig sortir, però hi havia un punt d'exercici, suposo, i de reelaboració, i de que quan tu t'expresses en una altra llengua portes una mica el personatge o els manerismes, les maneres de ser que hi ha en aquella altra llengua, i, i si pots fer-ho amb la teva llengua, doncs és genial, magnífic. I, però amb espais de grup això pot canviar, perquè, per exemple, a Catalunya he fet diferents formacions, retirs, i és molt habitual que la llengua de facilitació dels facilitadors sigui el castellà, independentment de la llengua dels participants. I, i a vegades les persones pateixen per això. Um, I m'agradaria oferir un espai en el qual tu i jo doncs, parlarem català, que és la nostra llengua mare, és en la que ens sentim naturalment així, i els participants que vinguin puguin parlar en la seva llengua. I això, per als participants als quals està dirigit aquest retir, que són parlants de llengües minoritàries, sobretot minoritzades, de tota Europa, romàniques, és difícil. O sigui, em puc imaginar que per algú a Catalunya que parli català és fàcil trobar un terapeuta amb qui pugui parlar en català, però per una persona que parli franco-provençal, occità, potser gallec i basc és més fàcil, no he investigat tant, però Mm. per algunes llengües, especialment en perill d'extinció, potser és un luxe que no es pot trobar. I, per tant, com ja havíem provat en altres retirs anteriors, posar la intercomprensió romànica al centre, o sigui, el fet que nosaltres, per mi, la llengua que cada persona pugui portar i pugui parlar és valuosa i vull que s'expressin en Sí. aquesta llengua perquè això és terapèutic i no ho hauria de ser en un món en el que totes les llengües fossin respectades, però especialment en contextos en els quals és traumàtic o és un efecte històric de colonitzacions, d'entorns multilingües en els quals domina una llengua, la llengua minoritària no té un espai per viure en societat. Mm. I que en un retir, en un espai terapèutic, pugui la persona expressar-se sense cap problema i no se li demani de canviar de llengua a cap altra llengua, per mi és terapèutic en si. Perquè si nosaltres tenim aquest privilegi, la majoria de vegades no el valorem perquè ja el tenim, però per a altres persones no hi és i crec que pot ser reparador
per a tots també, fins i tot per als que no estem habituats a sentir aquestes llengües i posar-nos tots al mateix nivell, en igualtat. No sé com ho veus, tu, això. Sí, bueno, jo que he fet moltes teràpies i moltes formacions, sempre m'ha passat que quan he anat a una formació, encara que fos aquí a Catalunya, els terapeutes parlaven en castellà, o si parlaven en català, només que hi hagués una persona que parlés en castellà i havien de fer tota la classe en castellà, per una sola persona que parlés en castellà. Llavors, era com que sempre els d'aquí ens hem hagut d'adaptar al castellà, sempre, sempre, sempre. Sí, Mm, sí, i això pot rosegar una mica a dintre per les persones que voldrien viure plenament en la nostra llengua, sigui quina sigui aquesta llengua. sí, Per tant, aquest espai és prioritari, el com, no només el què. Evidentment que anem a tocar un tema lingüístic i mirar de sanar-lo, però com ho fem també és important perquè a més seria una contradicció si triéssim fer-ho tot sí, en francès, en italià, en anglès, en castellà, que moltes vegades són les llengües que fa falta per comunicar-se, però en un lloc, com deies tu, d'un retir, on hi ha una presència, un voler estar, un voler compartir amb els altres de tu a tu molt més eh, fi, molt més delicat, molt més atent, és part de les cures, és part del cuidar l'altre. sí, Per mi sempre ho ha sigut, tant si el tema sigui o no del retir la llengua, m'agradaria molt que en els espais on he anat m'hauria encantat que això es cuidés i no es cuide. Es fa directament sense que hi hagi una negociació o un criteri explícit per part dels formadors i a vegades no saps tu fins a quin punt, si tu parles la teva llengua, seràs sostingut o recolzat. I per tant això és com molt principal aquí i vull posar molt, molt èmfasi que és tan important com el que farem al retir a nivell terapèutic. molt bé. Tinc una pregunta per tu, Abel. Mm, Vale. com et va venir aquesta cosa de ser terapeuta? Perquè tu no havies estudiat això d'inici. Va haver-hi algun punt d'inflexió en la teva trajectòria vital que t'hagi fet esdevenir algú que està al servei de les persones? Bueno, he tingut diverses trajectòries vitals. Mm, jo fa anys era pastisser i era autònom de pastisseria i anava molt estressat. Llavors, amb 20 i pocs anys, anava a classes de ioga i, i recordo que tenia una professora de ioga que feia unes meditacions increïbles, però increïbles, que jo sentia a vegades que flotava. I jo m'empapava molt de les seues meditacions, o sigui, inconscientment, les seues meditacions guiades me les guardava molt en aquest cap. I llavors recordo quan tenia alguna vegada parella o alguna amiga o algun amic i tenien problemes, jo altruistament els deia, va, que us porto a la muntanya al riu i farem una meditació guiada. I, però així en mode altruista sense pensar mai que seria terapeuta ni res. I em seia al seu costat o darrere seu i pues, els hi feia una meditació guiada com copiada de la meva professora. I em deien, uau, ho fa superbé i sortien superrelaxats. Però clar, només ho feia per això, per ajudar als sers estimats que tenia al costat i prou. I després se quedava aquí, no? I bueno, anys més tard, per X coses que van passar, de molt estrès, de feina, de parelles, bueno, inclús coses que estan a l'ordre d'avui en dia, que em van ocupar un pis meu on vivia, vaig haver de marxar del meu propi pis, però em van ocupar uns ocupes al meu pis. I un dia vaig petar i vaig dir prou. Mm, la vida no m'està portant per on voldria. Llavors, vaig començar a anar a teràpia, a psicòlegs clàssics i no arreglava res. Era com que era més depriment a vegades que una altra cosa. I un dia el meu pare, que el meu pare pues, ja era modern en aquella època, em va recomanar que anés a l'Institut Gestal a teràpia, perquè ell hi havia anat, perquè ell coneixia Joan Garriga, i vaig anar, i va ser poques setmanes,
i em van posar a lloc, perquè considero que anar a teràpia no és només seure davant d'una persona i explicar les teves coses. Això està bé, és terapèutic, explicar les teves coses. Però si no et donen eines, costa molt més temps. I clar, reconec que Institut Gestal, sense voler fer propaganda d'ells, em van donar moltes eines per, per sortir-me'n bé i ràpid. I llavors, la meva terapeuta de llavors me va dir tal qual, tú no eres un chico normal, entre cometes, no eres el típico chico así de calle, tú eres un chico con una sensibilidad diferente, con cosas creativas y tal y cual. Y me dijo, ¿por qué no haces una formación que hacemos aquí en crecimiento personal y, no dic en castellà perquè ella era castellana, precisament. Y digo, ¿por qué no haces la formación esta de crecimiento personal y gestión emocional? I bueno, ho vaig fer i em va al·lucinar perquè va ser com, uau, o sigui, en un any ens han ensenyat tot el que no ensenyen a les escoles, tot el que no ensenyen els pares, Mm. perquè els pares no en saben més i punto. I quan vaig acabar el curs va ser com, uau, ja s'ha acabat, i jo en vull més. I llavors va ser com, què puc fer més? I casualment les meves tutores em van dir, vine, que volem parlar amb tu. Jo, vale. I em diuen, mira, t'hem estat observant durant el curs i volem que siguis terapeuta. I jo em vaig quedar com, uau, com? I jo va ser com, uau. I els meus companys em donaven feedbacks durant el curs de que em veien com a terapeuta, però jo, no sé, tampoc no, com que no ho havia fet mai, doncs no, preferia anar pecar d'humilitat que no creure'm res del que em diguessin. I bueno, doncs les meus terapeutes em van oferir una beca per fer la formació a Barcelona, la formació sencera de l'Institut Gestal. I d'aquí de la Gestal, que va ser molt intens, aprendre a gestionar totes les emocions, aprendre un munt de diferents teràpies. Aquí vaig descobrir la PNL, que també era molt fascinant, i en la PNL i també durant la formació Gestal, que es fan moltes presentacions en públic, la gent em deia, uau, tio, tu quan parles fas que estiguem tots superatents per la teva forma de parlar i tal. I jo, bueno, ja serà menys, perquè jo quan em tocava parlar en públic em ficava molt nerviós per dins, interiorment. I un dia, en un exercici de PNL, em diu la tutora, diu, te'n dones compte que has hipnotitzat a tota la classe? I jo dic, pues, no ho he fet volent. I, I un dia la professora precisament ens va fer una hipnosi i ens va hipnotitzar tota la classe. I llavors va ser com, uau, jo vull aprendre a fer hipnosi terapèutica, no d'espectacle ni rehipnosi, amb una finalitat de sanar traumes, de sanar emocions, de sanar ansietats, estrès, bueno, tot tipus de coses. I llavors em vaig dedicar a fer diversos màsters d'hipnosi perquè és una que m'apassiona i he fet com 3 màsters en hipnosi en diferents centres i és una que m'apassiona. I d'aquí, pues, fa 3 anys vaig tenir un accident fent esport i vaig estar a punt de morir. I un dels meus somnis era anar a Nepal. I, bueno, primer, quan vaig tenir l'accident em van dir que segurament no podria tornar a fer una vida normal, que la meva vida seria com la d'un iaio i tal, i no va ser així. Em vaig recuperar el 90 llargs per cent i vaig demanar als meus metges si podia viatjar al Nepal, si podia pujar muntanyes, perquè sóc molt muntanyista. Oh, mira, de fet, avui porto una samarreta que posa aquí en muntanya. Soc molt muntanyista, m'agrada molt la muntanya. I bueno, doncs vaig anar a Nepal, dit i fet, amb gent que no coneixia de res. I el segon dia em van portar a una escola de vols tibetans i allò que diuen, va, un voluntari per sortir al mig, va dir el mestre de l'escola de Nepal. Jo, I jo. veig que no surt ningú, dic, bueno, doncs ja surto jo. I em va fer pujar en un vol gegant a dins, i em diu, tanca els ulls. I va començar a picar el vol i jo va ser com, uau. Era com que
la vibració del vol aquell gegant em feia remoure tot a nivell físic i emocional i bueno, jo crec que vaig estar així de plorar de l'emoció com si m'hagués vingut una emoció superbonica i clar, els meus companys de viatge quan em van veure la cara van dir uau, nosaltres també volem pujar ara. I bueno, vaig començar a utilitzar els vols que vaig acabar comprant allà a Nepal en sessions d'hipnosis que faig i a la gent cada vegada li agradava més les meves sessions que incorpores els vols tibetans. I un dia mm, una gent que porta temes de la UNESCO em van contractar per fer una sessió de vols i vaig fer una sessió de vols així sense tenir cap formació de cap tipus. Jo abans era músic i, bueno, continuo sent músic, però abans era músic de guitarra i tal, i ho vaig fer pues, per intuïció, la sessió de vols, davant de 60 persones, i va ser com, uau, vale, cada vegada la gent m'està demanant més vols, i vaig dir, bueno, pues, vull formar-me en, en vols tibetans a nivell professional. I vaig estar mirant escoles a Espanya i tal, i va ser com, no m'acaba de fer el pes. I vaig dir, pues, on està inventat això, els vols tibetans? A Nepal. Pues cap a Nepal una altra vegada. I vaig anar a Nepal uns mesos a formar-me i quan vaig tornar a Nepal, pues, tothom em demanava i em continuen demanant sessions de vols tant individuals com en grup. I bueno, i de moment fins aquí el meu historial terapèutic, tot i que Wow. sempre tinc al cap fer més formacions, també he fet altres formacions com en tapping i altres tipus de formacions, però He al·lucinat. És molt curiosa la teua trajectòria i molt xula, m'agrada molt conèixer-la. merci. Vale, te pregunto jo tu ara, va. Com pot ajudar un retir a una persona que pateix dolor de llengua? És una bona pregunta Mm, que als anteriors retirs, perquè aquest és el tercer, jo anava amb una idea molt precisa i potser controladora de vull que les persones es transformin, vull que a través de la llengua els hi passi tantes coses com em passen a mi. I, i això no és una perspectiva gaire bona perquè a cadascú li passa el que li passa. Però com que a través de la llengua jo m'he transformat tant i estic entenent tantes coses de qui sóc i del que vull, al mateix temps que faig el meu camí terapèutic amb el meu psicòleg des de fa uns 7 anys, doncs vull portar això a les altres persones. Um, i, I amb el que deies tu al principi lliga molt. O sigui, un pot fer un camí individual, però després quan ho poses en grup això es multiplica. I als últims retirs estava molt concentrada en fer dinàmiques molt precises amb un objectiu concret perquè puguin, no sé, desfer una creença lingüística que potser és incorrecta i no t'ajuda i et limita. I sí, això està molt bé i posem èmfasi aquí perquè posar una intenció és el més important. Però va passar que l'espai terapèutic en si, o sigui, el retir, el fet que les persones vinguessin i s'involucressin i estiguessin presents, va determinar molt més que el fet que les persones van estar a gust i els hi van passar moltes coses. I això em va fer distanciar-me de la meva idea de lo que és la transformació que vull per als altres. O sigui, el fet de posar l'espai i que les persones vinguin i posar el tema de la llengua fa que cadascú tregui el que porta dintre en aquell moment, el que li preocupa, el que li fa por. Després també, i que és molt important, tot el que ha viscut de positiu, o sigui, la seva experiència i el seu bagatge lligat amb aquell tema. Anècdotes, viatges, connectar amb l'altre, el que deies tu, el que no saps que l'altre t'active, i llavors allà passa la màgia, perquè deixes anar el que volies per al grup i el grup fa el seu propi procés lligat a lo que necessita cadascú. Llavors és com que posar el tema i la intenció és com el més important i després el que passi allí, el grup ho marca molt. mm, I cada persona agafa el que pot agafar en funció d'en quin punt està i sempre és molt beneficiós. Llavors,
Com pot ajudar un retir a una persona que pateix dolor de llengua? Crec que el primer la pot ajudar a sentir que no està sola, que tantes altres persones també ho pateixen i amb el fet que tenim llengües minoritàries passa que ens sentim molt sols i molt aïllats els uns dels altres i com que és un tema tabú en societat que no se'n parla, doncs no el portem. I per tant, arribar a un lloc on hi ha altres persones que els hi passa el mateix i sobretot que són tan friquis per les llengües com tu, perquè molts dels que venen en parlen més d'una, dos, tres, quatre, o fins i tot una persona que no és activista, perquè una cosa és un activista però després és un parlant que té alguna cosa que li rosega a dintre, que pot tenir ràbia, que pot dir és que no m'agrada com està la situació i no hi puc fer res, em sento impotent. Doncs portar això és el més important i poder treballar amb això Sí. i fer que aquesta necessitat, aquesta cosa que no has dit a ningú, surti i es posi com al palmell de la mà de les altres persones del grup que ho cuidaran, perquè és la premissa d'aquest retir, que tothom està acceptat amb el que pensa, amb el que sent. I allí el que passi després doncs, ja és una alquímia grupal, que nosaltres intentarem cuidar i fer coses per a que les persones sentin Mm. que té un motiu, totes les emocions, totes les sensacions tenen un missatge i algunes persones potser si no tenen un espai per posar-ho mm, de manera grupal, de manera que estigui respectat, no ho pot escoltar. Llavors, jo crec que volem escoltar el que hi ha a dins de cadascuna de les persones que vinguin i que no sabem el que és, sigui el que sigui, és benvingut, ets benvingut tal com ets, amb el teu dolor de llengua, que aquesta és una paraula potser que no diu prou cosa, amb el teu patiment i la teua joia, perquè és una cara de la mateixa moneda, l'amor i el patiment pel fet que potser no pots parlar la teua llengua tant com voldries. I tens dret a parlar-la. O sigui, això és un dret inalienable, però no sempre està garantit. Llavors, aquí hi ha tantes coses que m'agradaria que vinguessin per parlar-ne en un lloc segur, tranquil, relaxat, amb grup i aquí és on passen moltes coses i cada persona podrà utilitzar i agafar del retir el que necessiti. Això és una mica el que voldria. Correcte. Sí, una mica el que havíem dit al principi, no? De que els beneficis del retir sovint són el poder-te veure't amb una altra persona, poder veure que el que sents tu no és res estrany. És absolutament normal sentir-te com et sentis. És això, és això. Sí, sí. Mm. Reprenem el vídeo, que havíem tingut una mica de problemes de Tecnològics. connexió tecnològic i seguim una mica amb l'entrevista. Te volia preguntar, Abel, mm, per què et ve de gust participar en aquest retir? Per què em ve de gust participar en aquest retir? Bona pregunta. Bueno, primer que tot, perquè m'ho vas proposar tu i, bueno, sento que tenim bona connexió tu i jo i crec que és important que en un retir els, la gent que ho organitza o que ho porta pues, que també pues, tinguin bona sintonia entre ells. I també crec que el mateix que deia abans, no? Al principi, que crec que compartir és, és viure, compartir. I, clar, jo normalment, a part de les sessions de vols tibetans en grup que faig, normalment les sessions que faig de teràpia individual les faig individual, lògicament. I llavors, doncs fer-ho grupal també m'agrada molt, perquè a vegades faig aquí on estic, en aquest despatx on estic, faig sessions d'hipnosi en grup i les faig online i és molt xulo veure què li passa en cada persona quan fem una hipnosi. Que clar, quan faig una hipnosi en grup no és una hipnosi personalitzada per cada persona, és tot en grup. I llavors a cada persona li passa una cosa diferent. Llavors per mi també és molt enriquidor com a terapeuta poder atendre què li passa a cada persona en la mateixa cosa, no? És com lo típic, que estàs en un grup de gent i pues, a un li senta bé una cosa, a un altre li senta bé una altra, inclús menjant, amb un dius aquest menú m'agrada i a l'altre diu pues a mi aquest menú m'ha semblat una patata que no... Bueno, i penso que acompanyar la gent en grup és xulo, estar en grup
aprens també des del nivell de terapeuta, també, o sigui, no només des del rol de l'alumne, sinó des del rol de terapeuta acompanyant les persones, des de tu a tu, sempre em poso a la mateixa alçada que una persona, encara que sigui un participant, i jo estic a la mateixa alçada, simplement jo l'acompanyo i des de la humilitat, des de l'amor, clar, i bueno, pues, poder conèixer gent nova també amb altres idiomes, amb diferents coses que els hi passa, pues crec que per mi és molt enriquidor també. A veure com ho portarem, això de diferents llengües. Tinc curiositat, eh? Bueno, Com ho i- veus? T'has preparat? crec que moltes vegades la llengua és important, però també és important com ens expressem. I a vegades el cos ja et fa entendre't amb una altra persona. Per això, mira, aquí podríem ajuntar aquesta resposta corporal A en, veure, a veure. en la pregunta cap a tu de com Sí. és important per tu el cos, com pot ajudar el treball corporal, com t'ha ajudat a tu. Mhm. Sí, m'encanta aquesta pregunta perquè el cos és molt important per mi. I el que em ve primer és espontaneïtat. O Mm. sigui, això que fem les persones, que és automàtic, que jo Sí, què sé, estàs parlant i en ve de somriure i potser si et mous en ve de moure'm, això de les neurones mirall, les persones tota la vida ens hem mogut i al llarg de la història ens hem mogut molt més del que ens movem ara i ens hem mogut en grup. I això crea una atmosfera de compartir i de tribu que fa molt bé el sistema nerviós. O sigui, aquesta és una que és com a nivell motor i a sí, nivell de correcte. tribu i de crear, doncs, no sé, totes les coses que hi ha juntes quan et mous, adrenalina, endorfines, com l'esport una mica. Pel moviment que jo he fet, que també l'he fet a l'Institut Gestalt, és teràpia corporal i moviment, i és sempre amb música. O sigui, no és dansa, o sigui, no té un efecte artístic o de Sí. tècnica, sinó que és per fer-nos estar a gust i després per treure coses que no sabem què hi són, perquè la música te fa connectar amb les emocions també, en funció de... I el moviment també. O sigui, pot haver-hi maneres de moure's que et costin i diguis, ui, aquí estic incòmode. O altres maneres que estiguis super solt i que diguis, sí, aquí estic a gust. I és un viatge perquè si una altra persona, normalment el moviment que jo he fet, et proposa diferents moviments, n'hi haurà alguns en els quals estaràs a gust i altres que no tant. I en els que no estàs a gust, aquí doncs te toca sostenir, i què vull dir amb sostenir? Que t'apareixen sensacions que no reconeixes, no saps per què són, i que pot ser un pessigolleig, pot ser que et maregis, pot ser que tens ganes de plorar. I en el moviment la diferència és que no hi ha paraula. I a vegades crec que la paraula pot ser un límit perquè intentem definir el que ens passa. I el que jo he après amb aquesta formació, i ja fa temps que em moc, però no ho havia experimentat perquè jo he sigut ballarina, en aquesta formació i en el que vull proposar el retir, és aquesta manera de moure's on tot és benvingut. I el no posar-hi paraula fa que si a algú li emergeixi alguna cosa, que pugui transitar-la també des del moviment. Si algú necessita parar, pot parar, però la idea o la premissa era que no necessites fer-ho. O sigui, cal fer les coses en Sí. grup i en equip, hi ha moments de trobada i de contacte, que no és un contacte ni sensual, ni... és el que la persona es permeti d'experimentar i de deixar-se sostenir. Perquè quan hi havia aquests moments en grup, eh, el grup tendeix a sostenir-lo, tendeix a aparèixer la funció més materna i més de donar suport. Llavors, pot ser que hi hagi persones que aquell dia vinguin tocades i finalment surti, i oh que bé, no? I no haver-hi de posar paraula, i el grup més sosté. I a més, amb l'emoció i amb el cos, és com si el cos fes de contenidor i de contingut al mateix temps, perquè a vegades tens por quan ve l'emoció que es desbordi i et passi alguna cosa i diguis ai, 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 que aquí no. No, no, allí sí, però a més el cos ja te la sosté. M'ha passat d'això, de que surtin coses difícils i de plorar i al cap d'una estona marxa, perquè quan ho expresses, a poc es va dissolent.
I a més, estan les altres persones per allà, cadascuna a lo seu, perquè realment pots pensar, ai, em veuen, em jutgen. No, no, cadascú està amb la seva pel·lícula, et poden mirar, però no estan pendents de jutjar-te. Llavors hi ha com una alquímia en la que n'hi ha un que riu, potser n'hi ha un que plore, i com que a més hi serem nosaltres, si a algú se li mou alguna cosa i necessita apartar-se, estem allà per venir a ajudar-te. Però ha Sí, passat moltes vegades que era posar-se a prova de com jo vull transitar això. A vegades en algun moment hagués sentit que em fa vergonya, em vull apartar i marxo, però posar-me a prova de seguir allí ha fet que al cap d'una estona es transformés, i tal com puja baixa, i tal com baixa puja, i tal com havies vingut tu al matí, a vegades quan et despertes en aquell grup, al cap d'una estona de moure't estàs completament diferent. I després, quan a vegades al final de l'exercici hi ha algun compartir, posar-hi paraula, gairebé sempre era breu en aquesta formació i, i a més estàs molt obert a l'experiència. I aquesta és la part que a mi m'interessa per al retir, perquè és com que generes més espai però que el que surti no t'afecti tant. No sé si sabria explicar-ho en paraules més tècniques, però guanyes un flotador o un espai de coixí per estar més obert, perquè tens el cos desbloquejat. sí, I, i això te dona tot aquest espai per acollir amb més maduresa els judicis, les creences, les reaccions, i a més tens el cos endorfinat, no? Per tant, estàs com després d'una sessió d'esport que sí, estàs més disposat també. O sigui, t'has cansat una mica, t'has mogut, estàs actiu. I per tant, per mi, començar amb sessions, siguin les que siguin, que farem de tipus del que sigui, més intel·lectual, més d'idees, més de resoldre coses, de posar en comú, hi haurà molt posar en comú experiències i compartir amb l'altre, um, doncs serà. M'agrada molt que sigui des d'aquest lloc, perquè té una qualitat molt especial, no sé si algunes persones l'han sentit mai, i realment és super diferent de tot el que hagués pogut fer abans. I és això, no cal saber moure's, no cal tenir una escolta especial, no cal ser artístic, tinguis el cos que tinguis, això és benvingut i és un convidar a fer això. No ho farem cada dia a tota hora, potser ho farem en una o dues sessions, i volem que confiïn que això pot portar a descobrir coses xules. A mi almenys m'ha canviat, perquè sempre que ho faig me sento més viva, me sento més present a la vida, que a vegades estem molt desconnectats amb la rutina, sempre fent coses, no? Des del cap, i el cos simplement doncs, ens va suportant allà quan anem, d'aquí allà, d'allà aquí, d'aquí allà, i no li donem mai un paper protagonista, i és que és molt gozoso, que ho diuen en castellà, és molt sí, de gaudi. Llavors, no és un treball corporal que tingui beneficis acadèmics que li donen suport, no és una cosa molt més espontània i vital i juganera també de l'any interior, perquè el retir pot semblar una cosa molt seriosa, dolor de llengua, ui, ja m'hi trobaré bé, estarem plorant tota l'estona. No, no, no. O sigui, que el tema sigui delicat no vol dir que no hi hagi tots aquests moments, bueno, jo us ho asseguro perquè és que jo mateixa sóc molt de jugar, no puc no portar aquesta qualitat aquí, perquè a mi em va sorprendre el que les companyes i companys del grup de la formació, amb els diferents caràcters que tenim, com podem arribar a jugar i a obrir-nos. I des d'aquí, després, treballar és que és una passada, és tota una cosa que no t'esperaves, perquè no ho pots preveure. sí, clar. Aquí poden sortir moltes emocions, pot sortir de tot i, bueno, pues, la gent pot saber i pot estar tranquil·la pues, que tindrà un sostén a nivell terapèutic, Sí, surti l'emoció que surti, i a vegades també passa que a vegades hi ha gent que té ganes de ballar i a vegades hi ha gent que s'aixeca i diu pues avui no tinc ganes de ballar. I el que no tingui ganes de ballar i vulgui fer més lent o vulgui tancar-se en un racó i digui mira, jo necessito experimentar el silenci o necessito experimentar aquest moviment d'una altra manera, doncs també el podrem atendre, recollir i també, o, bueno, això sí. ja es anirà movent. Sí, estic d'acord amb tu. Les coses que farem són una invitació, però no són una obligació. I cadascú té la responsabilitat de cuidar-se i saber què necessita en cada moment. Llavors, això que has dit és molt important. I acompanyar, sí, volem acompanyar, evidentment, per això també t'he convidat a tu, que em fa molta il·lusió que hi siguis i que hagis Sí, dit que sí, perquè crec que estarà tothom, se pot sentir més segur que si se li obre alguna cosa difícil,
o no sap què se li pot obrir, doncs tenir això, més seguretat, més eines, perquè tu ja ho has dit, no? Em van donar eines. Sí. Doncs si cal algú, doncs estarem a disposició del que s'obri i jo estic satisfeta amb les coses que hem parlat. Què tal estàs tu ara? Com estàs aquí ara? Sí, penso que ara l'estic com visualitzant, el retir, l'estic com projectant i penso que pot ser molt complet a tots els nivells. Sí, que guai. Espero que sí. També el fet que tinguem un dia més de lo habitual, per mi és important perquè a vegades en un cap de setmana arribes divendres, et presentes, és el vespre, sopes i vas a dormir. I tens dissabte, que és com l'únic dia sencer per entrar a ple, connectar, i ja diumenge gairebé has de fer el cercle de tancament i marxar. I anteriorment els retirs que havia fet eren de cap de setmana, però crec que aquest, que vam estar els dos d'acord que la llargada Sí, d'un dia més ajudarà molt a consolidar més la proposta, gaudir els beneficis, connectar amb el grup. Si tinguéssim més dies, doncs encara millor. Però volem provar aquest format i crec que estarà xulo poder entrar bé, donar-nos sí, aquest per espai, aquest mi, permís i aquest cuidar-nos des d'aquí, perquè és que un retir és cuidar-se. sí, bueno, això ha de ser un retir, un entorn segur, un espai segur i aquest ho serà. Gràcies, Abel, per aquesta trobada i us Gràcies, esperem. Maria. Estem oberts a preguntes per email, per WhatsApp, per telèfon, els dubtes que siguin i moltes ganes de viure junts la llengua i les nostres llengües, totes elles. Que vagi bé, Abel. Igual, Fins ja. ara. Adéu.